Jo, per ordenar un poc les meves idees, també per al meu català lleugerament creatiu encara, he posat per escrit i també per no passar-me de temps, però vull una mica explicar el que he escrit, l'he titulat Llibertat d'elecció i consentiment, el mite fundacional de l'abús tecnològic, però us vull explicar primer de quina perspectiva parto. Primer, jo soc activista, encara que ensenyo a la Universitat de Barcelona Tecnopolítica i Drets i soc directora de teatre, però us parlo des del plan digital, soc activista i faig accions, intento resoldre problemes. I doncs parto d'aquest tema del consentiment, l'he treballat particularment perquè fa uns anys, just abans de la pandèmia, ens van venir nosaltres tenim una organització que es diu XNet, Institut per a la Digitalització Democràtica, que des del 2008 fem drets digitals i abans de la pandèmia un grup de famílies ens va venir a dir ens arriba a casa l'autorització per utilitzar Google Classroom com a totes les eines de digital dels nostres fills des dels 4 anys, és a dir, calendari, e-mail, document, informe didàctic, informe psicològic, tot el núvol de Google. Ens demanen l'autorització, però clar, és un núvol al que ningú hi pot accedir, no hi pot accedir ni la família, ni les institucions, ni l'alumnat, ni el professorat, només pot fer peticions de que es borrin o no dades i continguts, però mai pots verificar què passa. Nosaltres, Drets Digital, diem que és una tecnologia no sobirana i, de fet, diem coses pitjor, però intentem mantenir la calma de moment. I, doncs, partint d'això, hi havien de signar una autorització i deien, nosaltres no estem d'acord, i doncs si no signem, què passa? Doncs si no signem, simplement els fills i fills estan aïllats de la classe en un racó i perquè no tenim alternativa. I doncs quan vas al departament, i si això pot ser de consol, no és només a Catalunya sinó a tota Europa, et contesten no, però si la gent al centre llegeixen el que volen. Nosaltres no hi podem fer res perquè és la lliure elecció del centre d'escollir el que volen. Però clar, com no hi ha cap altra alternativa, no hi ha elecció, que és una mica d'ahir on partirà més el meu raonament teòric. I després vull parlar de terminologies perquè per mi és molt important que defensem internet. Internet i el digital s'han de defensar com hem de defensar l'empremta, la llibertat d'expressió, la roda, el foc i molts altres invents humans, i no hem de confondre xarxes socials, que són... Les xarxes socials són productes com qui escolleix anar al McDonald's. Una cosa és anar a comprar al mercat i tu compres el que vols, i l'altra cosa és anar al McDonald's. Per la qual cosa, si confonem alimentar-se amb McDonald's, hauríem de prohibir alimentar-se, mentre que l'internet és molt important per la societat, l'únic que no l'hem de deixar ocupar per actors tòxics que ocupen tot aquest espai. Doncs, començo. La llibertat d'expressió s'ha convertit en un dels conceptes més instrumentalitzats del discurs tecnopolític contemporani. S'invoca com un principi democràtic, com una garantia liberal i com una coartada ètica per justificar la implantació massiva de tecnologies, protocols i sistemes automatitzats que a la pràctica restringeixen drets, consoliden asimetries de poder i buiden de contingut la capacitat real de decisió de les persones. En nom de la llibertat d'elecció s'ha normalitzat en l'àmbit de les polítiques digitals la imposició. En nom de l'autonomia individual es desactiva la responsabilitat institucional. Quan Google s'espatlla, les institucions diuen no sé què passa, demaneu a Google. Per la qual cosa ja no ets responsable de com has digitalitzat els centres educatius. En nom del consentiment s'institucionalitza la coacció. Aquest ús pervers no és anecdòtic ni accidental. L'apel·lació a la lliure elecció compleix una funció estructural en l'actual model de digitalització. Desplaçar el conflicte polític, és a dir, quina tecnologia, quines finalitats, sota quines regles, quines garanties, cap al pla individual.
Així, allò que hauria de ser objecte de debat democràtic es presenta com una suma d'eleccions privades i allò que hauria de regular-se des de l'interès general es delega en contractes, interfícies i configuracions predeterminades i dissenyades per actors privats amb interessos propis. Serveis públics digitalitzats sense alternatives reals, com és aquest exemple dels centres educatius, plataformes imprescindibles per la vida social i laboral, sistemes automatitzats d'avaluació, selecció o vigilàncies, infraestructures privades, tot això en realitat no és només tecnologia, sinó que media l'accés a drets bàsics. En tots aquests casos, la llibertat d'expressió s'invoca com a argument legitimador. Ningú obliga ningú, cadascú decideix, qui no accepta es pot abstenir. Aquest fenomen es fa especialment evident en l'àmbit digital, però no s'hi limita. Passa el mateix quan signes una hipoteca, per exemple. La lògica és transversal. Però què significa abstenir-se quan l'abstenció implica l'exclusió social, econòmica, administrativa? I quin valor té el consentiment quan la negativa comporta un prejudici cert? La resposta és incòmoda, però és molt evident. En la majoria d'aquests contextos no existeix llibertat d'elecció. Existeix adaptació forçada, existeix acceptació sota pressió, existeix un consentiment formal que encobreix una absència d'alternativa real i en el cas de la tecnologia existeix sobretot una profunda despolitització del model tecnològic que es presenta com una qüestió de preferència individual que en realitat és que no en una realitat d'una qüestió sistèmica i també de poder. I doncs venim al poder. El consentiment sense poder no és consentiment. Si tu no tens poder de realment consentir amb voluntat, informació, tot això, no estàs consentint. Ken Grimfeld, en The Myth of Choice, que tracta de l'àmbit digital, posa en qüestió precisament aquesta idea que les nostres democràcies hagin generat les condicions necessàries per l'exercici real del llibre albir. No hi ha prou amb l'absència formal de coacció. Cal que existeixin condicions materials, informatives, com estem dient, i estructurals que permetin decidir d'una manera raonada. Quan aquestes condicions no existeixen, la llibertat d'elecció es converteix en un simulacre. Per exemple, com la idea que acceptar termes i condició o polítiques d'ús equival a exercir l'autonomia personal. Segons aquesta lògica, mentre existeix la possibilitat formal de dir sí o no, el consentiment és vàlid. Però aquesta concepció ignora deliberadament el context en què es produeix aquesta acceptació, les relacions de poder, la simetria informativa, l'absència de negociacions, hi tornarem, i les conseqüències pràctiques del rebuig. Acceptar o rebutjar no són opcions equivalents quan una d'elles implica quedar fora del servei o de fora de l'activitat essencial en la societat actual. En aquest cas, l'alternativa no és real, és teòrica i un consentiment obtingut sense alternativa real no pot considerar-se lliure. La població, en general, manca de poder de negociació davant de les grans plataformes, dels proveïdors tecnològics o fins i tot de l'administració, que adopta solucions tancades. No pot modificar les clàusules, no pot discutir les condicions, no pot exigir canvi substantiu. Moltes vegades també perquè ni tan sols les pròpies administracions, i això és molt important, poden fer canvis sent que utilitzen erròniament tecnologia tancada, sent que existeix tecnologia oberta, que no poden ni tan sols analitzar i auditar. O sigui, les nostres institucions tenen una complicitat en aquest abús de consentiment viciat en àmbit tecnològics. Els textos autoritzats són llargs, opacs i deliberadament intel·ligibles tècnica i jurídicament, dissenyats per ser acceptats sense ser llegits. A més, decidir no és un acte purament racional, depèn de les condicions, dels contextos, i com sabem, almenys des que Antonio Damasio va exposar la hipòtesi dels marcadors somàtics, la presa de decisió està guiada per mecanismes emocionals que redueixen el ventall real de les opcions possibles, prioritzant l'evitació del dolor immediat, això és molt important per entendre moltes de les interfícies que tenim digitals, o sigui,
com deia, estan pensades per prioritzar l'evitació del dolor immediat i la recerca de recompensa a curt termini. La indústria tecnològica i les polítiques que la magnifiquen exploten conscientment aquesta configuració humana en benefici propi. No només s'imposa una opció, es construeix l'entorn perquè aquesta opció sembli la més fàcil, la més segura i l'única raonable. Tothom pensem que fer servir Google Drive, fins i tot li diem el Drive, que és obvi, i us prometo que no és per res obvi. I també hi ha una diferència entre llibertat, capacitat d'elecció i llibertat d'elecció. Aquesta distinció conceptual proposada per Ian Carter resulta especialment útil per desfer aquest embolic interessat. Una persona pot ser formalment lliure, és a dir, no està legalment impedida per realitzar una acció, i, tanmateix, mancar de capacitat real per triar, ja sigui per falta d'informació, per pressió econòmica o per absència d'alternatives. De la mateixa manera, pot tenir capacitat d'elecció en abstracte, però no llibertat d'execució o viceversa. La llibertat d'elecció, entesa com l'absència de limitació tant en la selecció raonada com en l'execució de l'acció, és una condició exigent que rarament es compleix en els entorns digitals contemporanis i afegeixo encara que sí es podria complir. És deliberat que no es compleixi. Un dels mecanismes més evidents mitjançant els quals es vicia la llibertat d'elecció en entorn digital és l'ús sistemàtic dels anomenats dark patterns, que té aquest nom complicat, però és la nostra vida quotidiana, són els recorreguts obscurs, és a dir, aquell disseny d'interfícies que no són errors ni males pràctiques aïllades, sinó que són estratègies deliberades orientades a induir comportaments concrets per beneficiar el proveïdor de serveis, fins i tot a costa dels interessos i dels drets fonamentals de la pròpia persona. Parlo, per exemple, de la configuració predeterminades que maximitzen la secció de dades, que tu hagi de donar moltes dades per una cosa molt petita. Botons resaltats per acceptar i ocultats els de rebutjar. Processos de baixa deliberadament complexes, llenguatges ambigus, recompenses simbòliques per acceptar i castig funcionals per negar-se. Tot això conforma una arquitectura de decisió dissenyada per fer l'opció correcta des del punt de vista que sempre és del proveïdor. I perquè aquesta sigui la més fàcil, la més ràpida i l'única realment disponible. Dins d'aquest marc, la llibertat d'elecció es veu encara més erosionada quan el mercat està dominat per unes poques interfícies hegemòniques. Parlem d'Amazon, Google, Facebook, TikTok, o sigui, els senyoros aquests que manen en aquest moment. La manca de competència real, combinada amb els efectes de xarxa i els costos d'aprenentatge, redueixen dràsticament la possibilitat que les persones canviïn de proveïdors, fins i tot quan són conscients d'estar sotmeses a pràctiques abusives. Quan una plataforma es converteix en infraestructura essencial, abandonar-la no és una decisió neutra. Implica perdre contacte, visibilitat, oportunitat i accés a la informació. Els termes i condicions són l'expressió jurídica més clara d'aquesta ficció de consentiment. Formalment són contractes. Objectivament són actes unilaterals imposats en context de necessitat i això és terminologia jurídica. En els contractes d'adhesió, la llibertat contractual, entesa com la capacitat de configurar el contingut del contracte, que té una definició jurídica, que no me l'estic inventant, sinó que té una definició jurídica, aquesta llibertat contractual desapareix gairebé completament. La persona usuària no pot negociar, que són els criteris que defineixen què és un contracte, no pot negociar, no pot participar, no pot modificar. Només accepta o queda exclosa. Es parla en aquests casos de la deshumanització contractual, és a dir, documents que en realitat no es poden considerar contracte encara que les nostres institucions els acceptin i els reconeguin com a tal. Un dels efectes, i ràpidament acabo, un dels efectes més greus d'aquesta dinàmica és una progressiva privatització, aquest és un punt molt important, és una progressiva privatització de la legislació en àmbit digital. I jo, com a activista, que porto més de 45 anys fent d'activista, ho veig cada dia. Els termes i condicions es converteixen en normes de facto que regulen comportaments, drets i obligacions avançant-se al legislador. O sigui, primer ve la idea de la plataforma de com hem de funcionar a l'internet
i després van al legislador i gairebé sempre aquest les avala i les consolida transformant la legislació i transformant l'espai d'excepció en un espai en estat d'excepció permanent. Les plataformes actuen com legisladors privats establint regles que afecten a milions de persones sense debat democràtic. Dit tot això, i per concloure, en els darrers anys a la Unió Europea s'ha produït avanços legislatius rellevants amb molta pressió per part d'organitzacions com la meva i a nivell de tota Europa per corregir aquests abusos. Tots coneixem el reglament de protecció de dades, menys conegut, més recent, és el Digital Service Package, que probablement en parlarà la Meritxell, i tota aquesta legislació introdueix un límit al consentiment forçat i qüestionen el seu ús en context de poder asimètric. Aquests avenços són importants, però molt insuficients. S'està legislant per parxos, per espantades. Déu meu, els nens, pam, parxos aquí, però no s'està legislant des del fons. I doncs cal canviar les pràctiques i establir mecanismes de control i sancions proporcionals als danys, assumir que en determinats àmbits el consentiment no pot ser la base de la legitimació de l'ús tecnològic. I sobretot cal canviar la licitació pública. La licitació pública encara tanca la porta al software obert i lliure que podríem analitzar, canviar fàcilment i tot això, i la pròpia licitació pública a tots els nivells, des del municipal a més grans nivells, no està afavorint aquest canvi tecnològic. Recuperar la llibertat d'elecció com a principi democràtic exigeix doncs polititzar-la, treure-la de l'àmbit individual i retornar-la a l'espai col·lectiu. Reconèixer que les decisions tecnològiques no són neutrals, que el disseny és polític i que el consentiment sense poder és una forma de coacció. Simona. Sí. En última instància, el debat sobre el consentiment en l'àmbit digital obliga a replantejar una qüestió més profunda. Qui decideix, en quina condició i en quin límit? Mentre el consentiment continuï funcionant com a substitut de la decisió política, seguirà operant com un mecanisme de desresponsabilització institucional i de legitimació de l'abús. Moltes gràcies.